La primera proposta del programa d'avui és el 5 Merlot de Badal. A l'apunt, uns licors de mora i préssec molt especials. I a la segona part, Oller del Mas presenta el petit Bernat Blanc. Benvinguts al Petit Celler. Doncs tornem a obrir la càmera, som al Petit Celler, passeig de Pere III, número 18, a la botiga de vins i delicatessens aquí del centre de Manresa, amb en Miquel Palau, enòleg de Badal. Parlarem tot seguit d'una monovarietal, que són 5 en un. És una combinació estranya, ara us ho explicarem després d'aquest vídeo. A Badal va néixer amb el compromís d'expressar amb els seus vins la singularitat d'una terra. És l'aposta per un territori com a camí de diferenciació i identitat. La fusió de coneixements clàssics amb l'obertura als conceptes procedents del món vitivinícola defineix l'estil de Badal. A Badal fou fundada en el 1983 per Valentí Roqueta a Santa Maria d'Horta d'Avinyó, en terrenys pròxims a la casa de la família, la Masia Roqueta, amb més de 9 segles d'història i amb llarga tradició en el cultiu de la vinya. Les vinyes són el testimoni de la llarga passió familiar. Són molt poques les zones on conviuen vinya i bosc a la comarca del Bages, i en especial les seves vinyes creixen en un terreny boscós i en un microclima de contrastos que aporta intensitat al raïm i qualitat als vins. Els ceps, l'escassa pluja i la incorporació de les últimes tècniques a la viticultura i l'elaboració són la base d'uns magnífics negres i uns blancs singulars de marcada identitat. Avui al Petit Celler, a Badal. Doncs anem a parlar amb en Miquel Palau, és l'enòleg de Badal, i ens hem trobat, aquesta és la tercera vegada. Sí. Vam anar a fer una mica de visita a les instal·lacions en època de barema, amb tot en marxa, tota la maquinària en funcionament, i fa poquet vam parlar de la selecció 2007, de la nova imatge, i avui parlàvem una mica, ara ens centrarem en el vi del que parlarem, de la gent que us agrada el vi, com disfruteu, no?, quan aneu de viatge, quan feu una sortida fora de, per exemple, de Catalunya, sí. Ja diem cap a Espanya, cap a França, cap a Itàlia, el fet d'anar, per exemple, a una gran superfície comercial o botigues especialitzades, sí, és com una mena de formació professional, no? Cadascú a lo seu, no? I tu directe cap als vins. De fet, bueno, per mi el vi és més una passió, s'ajunta amb passió i professió, no? Llavors, no, fins a quin punt ho divideixes amb el teu moment d'oci de... Uh-huh. De desubicar-te del vi i marxar. Que costa desconnectar, diguem, no? Evidentment. Com els que els agrada la música i directe a la secció de discos, no? Sí. Ja torno, no? Sigui una botiga de discos o sigui un Carrefour. En les teves hores d'oci passa a ser un hobby, en les teves hores de feina és la teva professió i t'hi dediques de ple, però no desconnectes ni molt menys. I què és el que quan vas a un lloc així com això, no? Una botiga de vins, se te'n va a la vista cap a l'etiqueta, cap a l'elaboració, combinacions... No, se te'n va a la vista una mica cap a tot, sobretot cap a la gran diversitat de vins que existeixen al món, que això és molt maco, de poder conèixer una mica el món a través dels seus vins, per què no? Viatjar a través dels vins. Sí, sí, bueno, perquè aquí ho pots fer. Sí, sí, aquí pots ho pots fer. Aquí la gran diversitat i, evidentment, doncs, dintre d'aquesta diversitat, doncs, des del punt de vista d'etiquetes, de veure doncs, quines etiquetes més clàssiques o que en quins països, cap a quins estils de vins són els que dominen més, colors més pàl·lids, colors més pujats, etiquetes més modernes, més atrevides, colors... Bueno, preus, és no? El que està passant preus, amb els preus, si per 2 euros et poden donar un vi que igual aquí costaria 7 o al revés. Evidentment, de evidentment. De fer una mica l'economia del país. Sí, sí. Avui parlarem d'una varietat, a veure si ho dic bé, monovarietat... Una, perquè és una, sí, és mono. Sí, monovarietal, monovarietal. Però, curiosament, el número és 5. Sí. Són 5 varietats en una, és una que són 5 que són la mateixa. Sí, t'explico perquè és una mica un joc, és una mica un joc que és el 5 Merlot. Que fem el vi és el 5 Merlot, la Badal 5 Merlot, que com a vi doncs no deixa de ser un monovarietal, perquè monovarietal és aquell vi que està fet 100% d'una única varietat, com, i en aquest cas com el picapoll, no? Ho feu, evidentment, com el picapoll, l'altre de la gamma que també seria monovarietal de la nostra gamma de Badal seria el picapoll. Mm-hmm. 100% picapoll, doncs en aquest cas també el 100% merlot, però no ens agrada presentar-lo com a monovarietal perquè de fet no el treballem així, el seu nom indica 5, doncs 5 ja ens diu algo, per això dèiem abans també etiquetes, l'etiqueta ja ens està identificant una mica què vol dir aquest vi. Aquí hi ha un número 5, no? El número 5 què és? El número 5 vol dir que hi ha 5 clons que participen, 5 clons, podríem dir que són 5 varietats diferents dintre de merlot, hi ha 5 tipus de merlots diferents, que nosaltres els treballem de manera diferenciada en bodega, en vinya per suposat, uh-huh. en bodega, i després amb aquests 5 i amb altres variables que s'incorporen, fem un cupatge, fem barreges, de manera que cadascun té les seves característiques i aporta alguna cosa dintre del cupatge. I per què un merlot?
La merlot és una varietat que en el Pla de Bages, a la zona on estem nosaltres... Per climatologia és una varietat primerenca, i les varietats primerenques, en zones com la nostra, que té una influència continental d'aproximació al Pirineu bastant acusada, per tant, la diferència dia i nit és molt present, amb aquestes varietats primerenques fan que madurin un pèl més tard, que madurin entrat setembre, i fa que hi hagi una maduració completa. I la merlot és una d'aquestes varietats que en zones càlides, pures, potser no està tan adaptada, perquè s'arriben inclús a cremar els aromes, i en zones que tenen més tendència continental, doncs la veritat és que s'expressen molt bé. I la nostra aposta era dir, home, doncs un merlot al Bages sempre hem tingut molt, molt bona rebuda per part de la crítica, i doncs crec que val la pena tenir un monovarietal de merlot d'aquestes característiques. Pues és un invent teu, això? No, com no és, com a enòleg? No és meu, el refet. Aquest és un vi que ja s'elaborava a Badal des de l'any 2003, però realment estic totalment d'acord amb la iniciativa que es va prendre en el seu moment de crear-lo i de mantenir aquesta presència de la merlot dintre de la nostra gamma de vins. Estem parlant d'un reserva de 12 mesos que volem tastar-lo. Sí. Abans de convidar la gent que ens veu que vingui a buscar-lo. Suposo que sempre generem inquietuds amb la gent que ens veu. Hi ha gent que li agrada molt el vi, que ens ho diuen pel carrer, que ens aturen i ens diuen, hosti, m'agrada el bon vi, no? Això és el maco, que comparteixin una mica el tast que farem nosaltres doncs, els propers dies, i que vegin doncs, què vol dir aquestes miques de coses que parlarem, doncs, que realment les puguin trobar. Tots aquí tens la càmera i tenim un minutet per fer una síntesi. Molt bé. Del que és aquest 5 merlot. Veure que la intensitat colorant és una intensitat pujada, perquè és un vi que, doncs, que prové de terra d'argila, on hi ha estructura, hi ha color, hi ha potència. Camp Nas, una de les coses que més destaquen és que ens parla de la zona, és Bages. I quan dic que és Bages, per mi és que és balsàmic, se sent els aromes de bosc, se sent les notes mentolades, les notes de romaní. Aquestes olors que sents quan vas per l'Eix, no? Que obres la finestra i es fa... Sí. Bueno, més aquí, quan vas, aquí fa olor de Badal, quan vas per carretera d'interior, perquè ara que l'Eix ja s'ha ampliat... Bueno, comencem... Ara que t'esvies una miqueta, aquells camins, aquelles notes de sotabosc, doncs això és el que està present d'inici, amb notes de fruita vermella a darrere, fruita madura. Si haguéssim tingut ahir una ampolla d'aquestes, una copa de cava... que vam estar a la Molina, amb un silenci trencador, un silenci sepulcral. Llavors és perfecte. Ens hauria anat bé un 5 merlot de Badal. Què més, a nivell de gust? A nivell de gust, no sé si notes la sensació de dolçor, una entrada molt dolça, molt golosa, sí. Que s'obre després cap una acidesa als laterals, que li aporta moltíssima frescor, i que llavors explota les notes aromàtiques, les notes cap a la pruna, cap a la mora negra, i un vi... en definitiva molt fresc, que també ens parla del que dèiem abans del clima, de la part continental, de la part més freda del nostre clima, cap a un punt més mineral, i amb notes molt fresques a la boca. I accessible i assequible? Sí. Sí? Sí, sí. Amb un 10% de descompte aquests dies, si dieu que heu vist aquest reportatge a la tele. Sí, no? Sí, sí. Molt bé, doncs Miquel, gràcies. Molt bé. Ens tornem a veure properament amb més productes i més referències de Badal. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per la visita. Gràcies.